Avui se celebra a tot el món el Dia Internacional per l'Erradicació de la Violència contra les Dones. A Catalunya l'acte central serà la manifestació d'aquesta tarda a Barcelona, tot i que aquest matí s'han fet concentracions a les principals ciutats del país. A la plaça de Sant Jaume, davant del Palau de la Generalitat, la periodista Mònica Planes ha llegit un manifest en què ha demanat que ciutadans, institucions i mitjans de comunicació siguin còmplices de la lluita contra la violència masclista i que s'eliminin les conductes que normalitzen aquests comportaments. Des de l'Institut Català de les Dones s'ha recordat la necessitat que sigui tota la societat la que doni suport a les víctimes, recordant també el telèfon d'atenció contra la violència masclista, el 900 900 120. Qualsevol dona que sigui víctima de violència masclista té un entorn i aquest entorn també apel·lar-lo a demanar aquest suport, no? I aquest trencar el silenci que qualsevol persona que estigui al cas d'una situació de violència masclista no pot fer res més que denunciar-ho i posar-ho sobre la taula. Hi ha nombroses campanyes de prevenció i socialment la violència masclista és considerada com un greu problema, però les dades demostren que encara queda molt de camí i els casos no es redueixen. En una dècada, 100 dones han estat assassinades, han mort assassinades per les seves parelles a Catalunya. I durant aquest període s'han fet unes 124.000 denúncies de dones víctimes de casos de violència física i també psicològica. Aquestes xifres oficials, les conegudes, són les que els acabem de mostrar, però les associacions de suport parlen de molts més casos que no surten a la llum. Diversos testimonis de dones han explicat a TV3 com ho van viure i que és possible sortir-se'n si es tira endavant. No me podía poner maquillaje, no me podía pintar los ojos, no me podía poner una falda que me subiera por encima de la rodilla, no podía mirar a ningún hombre. T'aparta del teu entorn, et va prohibint que facis segons quines activitats, et porta al seu terreny. Que passin aquestes coses és de gent baixa, d'un estatus social i cultural baix. No, senyors, això passa. Ell s'enfadava, però per qualsevol cosa. Un mosquit que passés ja s'enfadava i tirava els plats amb el menjar, o sigui, amb el menjar contra la paret, embogit. Quan me llevava pensava, bueno, aviam què passarà avui. Aviam què passarà avui. I sempre no podia fer res. Tot ho feia mal fet, i jo li deia, bueno, si no ens portem bé, separem-nos. Diu, i on aniràs tu si ets una merda? Jo pensava, doncs és veritat, no tinc feina, no tinc res, què faré jo? Te anulan completamente, ¿vale? Te quedas como aletargada, no sabes qué hacer, no sabes qué decir. Se creen que eres su propiedad y que pueden hacer contigo lo que... Tú tienes que hacer lo que ellos digan. Et dic que vaig estar a punt de la mort, perquè em va agafar un dia, que va arribar borratxo com una cuba, jo ja estava al llit, ja estava dormint, em va agafar, em va estirar de la camisa de dormir, em va treure arrossegant del llit, em va tirar a terra, em va començar a picar el cap contra la paret, pum, pum, però era una fiera, no me'l podia treure de sobre. Vaig dir, t'està matant, Lluïsa, t'està matant. El viatge de noces ja em va picar. Ja em va picar i vaig anar aguantant. Jo em volia morir. Jo més d'un cop havia mirat de posar una corda i penjar-me. Però quan mirava per fer-ho, se'm presentava la meva filla així amunt i dic, per ella ho tinc que viure. Me armé de valor, me fui a buscar un abogado de oficio y sabía que él no lo iba a aceptar, ni mucho menos. Pero dije, bueno, el abogado me lo dijo, tú tranquila, porque sí o sí va a ser que sí. I el veí em va agafar al passar i se me'n va portar a casa seva. I allà em va dir, Lluïsa, ara s'està passant, has de denunciar-lo. Encara no l'havia denunciat mai. He aprendido a decir, basta, hasta aquí, esto quiero y esto no lo quiero. Y si esto es blanco y si es negro es negro. Y tú no me vas a hacer cambiar ni tú ni nadie. Pues que no aguanti. I quan un nòvio li diu que no vagi curta o li revisa massa el mòbil o els whatsapps o no estàs en línia, que això no és estimació, això és control, això és maltractaments.
Ara, clar, perquè és el dia 25, s'ha de fer divulgació de tot, però i els altres dies? Prenem consciència, senyors, vull dir que hi ha a l'ombra un gran número de gent que està patint molt. Doncs justament per denunciar la violència de gènere, una víctima que durant 2 anys va rebre abusos físics per part del seu nòvio ha fet un documental en què parla del seu propi cas. Es diu Atiya Khan, és canadenca i al cap de 23 anys s'ha trobat amb ell davant una càmera. L'objectiu és conscienciar contra aquest tipus de violència predicant amb l'exemple, fent-ho públic. I remember the last time you hit me.